Salvament Marítim ha rescatat 51 homes que navegaven a la deriva prop de Gran Canària. La Guàrdia Civil ha donat l'alerta després que els detectés el radar del Sistema Integral de Vigilància Exterior. El motor de la barca s'havia espanyat i l'embarcació començava a omplir-se d'aigua. Tots els migrants, en principi, es troben en bon estat de salut i han estat traslladats a un dels ports propers de l'illa. En total, el govern canari ja ha comptabilitzat en dos dies 63 migrants. 12, 11 homes i una dona arribaren un dia abans a Tenerife.